treballar amb aquest distret. Han volgut fer una teoria, treballar la teoria de la dramatúrgia, per tant, la dramatúrgia l'han fet ells, i també treballar l'autonomia a l'hora de treballar. Clar, venen a classe, el professor o la professora diu que han de fer, en canvi, el que us deia, aquests distrets treballen de manera més autònoma, han volgut a veure quin resultat té d'aquesta autonomia. I han començat des de zero i han anat creant el distret fins que ara veureu el resultat. Per tant, un fort aplaudiment, emprenyades, Helena Manller, Àlex Castro, Laura Prats. Mira, és que no ho entendràs, vale? O sigui, estava enmig de la festa i el que passa... Què passa? Què passa, nen? Què passa? Doncs que m'he confós! No, espera. Què? Es pot saber què collons et passa, tu, ara? Ah, no sé, digue'm tu. Ara, què se suposa que ve de mi, per curiositat? Li estaves menjant els morros a un tio. Perdó? Ah, no, ara em diràs que vaig colls per Doncs mira, potser si hi ha molta gent a la discoteca, és molt fàcil de confondre. Ah, o sigui que t'has confós? No, És que... ho veig tot burro. ja. Encara tinc una bessona, no? Com? Ara que ho dius, sí que se'm semblava una mica dur. No sé, aquest és el teu puto problema, vale? Que tu et pones en conya, tio! Això és el que tu et sembla! Doncs ara com t'ho prens, això? Estic embarassada. O sigui, m'escoltes per un home? Què passa? Tinc cara aquí o què? No digues, m'ets tan valent. Mira, què vols que et digui? Que et sega que serà l'oculista, doncs mira, si vols t'ho dic, veus el que no és. Com? És això, que estic embarassada, no has entès? Suposo que avortaràs, no? Bueno, nen, això no s'ho deixo jo, No podem criar un nen o una nena o el que sigui a la nostra edat! No sé, jo he dit que sigui teu, Doncs això, que no és teu. I de qui collons? Doncs... d'això et volia parlar. És el teu germà. Llavors m'estàs dient que no eres tu que s'estava liant amb el tio? Mira, no era jo. Com vols que un home com jo es lia amb un altre tio? No vols acceptar que t'estaves liant amb un tio. Però tu insisteixes en que m'estava liant amb un tio. Jo sé que no és veritat. A vegades la gent ha de baixar del burro i a tu sembla que et costa molt perquè ets molt tossut. Així que mira, vale? S'obliden d'això i ja està. Tots estan contents. Precisament baixat del burro. Això és el que hauries de fer tu. Mira, què vols que et digui? La veritat. Vols que et digui la veritat? Vols que et digui que em va tot? Vols que et digui que només ets una tapadera per fingir davant dels meus pares perquè són uns conservadors de merda? Veritat que vols sentir això? Del meu puto germà. Ah, mira, és que a vegades no veig tot clar, tal, confonc. En tot cas es deuria confondre ell. Aquests no has. Aquest cabró, quan els pares no el miren, va per l'altre barri. Perdona, doncs a mi no m'ha semblat, Sí, doncs li va una mica tot. Ja. Mira, és que no entenc com una tia com tu se n'ha pogut anar amb el meu puto germà. Doncs mira el que t'he dit abans, que mira les fosques, doncs no veig tot clar, saps? I em confonc. Ai, com tu, quina casualitat. Estic... No, mira, és que, saps què? Que no cal que entenguis res. Tu i jo hem acabat, ja està, s'ha acabat, i tu te'n vas amb la tia aquella i a mi em deixes en pau, que és el que has de fer, ja està. Però què tia? Amb quina de les dues? Tu ets imbècil o què? Llavors estàs tranquil·litzant, i quan ho pensaves dir? El que em faltava. Jo embarassada i el meu nòvio maricón. Què has dit? Que ets maricón. No, has dit una altra cosa. A mi m'ha semblat sentir
que estàs embarassada. Doncs mira, sí, estic embarassada. Què passa? Tens algun problema? Sí, a veure si entenc bé. Primer t'enfades perquè m'estic liant amb un tio i a tu van i et deixa emprenyar i els collons, tia, que això m'agrada. Doncs sí. Ah, i quan m'ho pensaves dir? Abril, carinyo. Què? Fem una cosa. Perquè és que no acabarem. Pots avortar, oblidem tot això i aquí no ha passat res. Mira, Nico, carinyo. És que saps què passa? Que si avorto no serà per estar amb tu. Mira, Abril. Abril! Abril! Ets impossible, joder! I què és l'obra desgraciat? Si només per curiositat? Et fa tanta gràcia, eh? El teu germà. Què li passa al meu germà? És el pare. Però com vols tenir una puta criatura amb aquell perroflauta? Vols que et surti el nen amb rastres i una guitarra penjada a la mà i una bandera republicana o què? Mira, Eugeni, si no vols reconèixer que ets gay, almenys accepta que estic embarassada. Mira, no sé què es mereix més, si el meu germà. Fill de puta! És que sempre acabeu igual. Pijos amb pijos. No pijos, no piojos, que el que tindràs com no et dutxis una puta vegada. Parlant de dutxes, quan t'hagis vestit, aprofita i surt de l'armari, cabron! Estava molt bon l'arròs, mama. Se l'ha fet l'assistenta. Ja, però ella l'ha contractada. Ah, sí, tot bé, tot bé. No, cap novetat, anem fent. Sí, una novetat. Que ens volem casar. Tontis, no es podia dir encara. Ui, se m'ha escapat. I últimament se t'escapen moltes coses. Ah, sí? Bueno, els canapés, boníssims. On els heu comprat? Sí, boníssim. Emprenyada.